s'ha constituït la plataforma Badalona per la independència a Badalona. En aquest cas, aquest divendres, amb la platea del Círcul Catòlic plena, s'ha format la delegació a la ciutat de l'Assemblea Nacional Catalana. Un cop constituïda aquesta plataforma, es començarà a convèncer els indecisos dels beneficis que, segons els impulsors, té la independència de Catalunya. L'Assemblea Nacional Catalana és un moviment que busca recuperar l'esperit de l'històrica Assemblea de Catalunya. L'objectiu és crear les bases a tot el país per reclamar el dret a decidir dels pobles. De moment la formen persones a títol individual. En el cas de Badalona, a la presentació es van poder veure representants de tots els partits independentistes, des d'Esquerra Republicana a la CUP, passant per Reagrupament o Solidaritat Catalana. Badalona és una assemblea sobirana, que treballa juntament en el projecte nacional. De fet, és un projecte nacional, però cada assemblea treballa de manera sobirana. Això és molt important. A partir del dia 10 de març, treballarem amb la fase de consolidar el projecte buscant la majoria social, buscant i anant a convèncer aquesta gent que té dubtes. Els impulsors esperen que aquest nou moviment independentista tingui més èxit a la ciutat que la consulta per la independència, que no es va arribar a celebrar mai. Sense Badalona no és independència. Home, no, està clar, és la tercera ciutat de Catalunya, Poca broma, El que va que potser hem estat una miqueta dormidets. No hem participat en les històries aquestes de les consultes. Sí. I ara és el moment. Però no siguis així, Andreu. A veure, podem agafar una mica el carro, Jo crec que si ens hi posem ara... L'hem d'empènyer entre tots. També ha intervingut l'historiador Jordi Albaladejo, qui ha fet un recorregut per la història del moviment independentista a Badalona. L'actor Toni Albà s'ha encarregat de cloure l'acte. Albà ha ironitzat sobre les relacions entre catalans i espanyols i sobre la integració dels immigrants que venen a viure a Catalunya. N'hi ha que diuen «somos catalanes», i que els hi costa més dir-ho d'una altra manera. Però no passa res. Ells ho diuen. El problema ve quan diuen «som catalans», però també ens sentim espanyols. Cagada! No, amb bon rotllo ho dic, amb bon rotllo. Aquí hem vingut a parlar d'amor, d'estimar-nos. Llavors, esclar, soc català i soc espanyol. Cagada! És com dir soc jueu i soc nazi. La primera trobada de la Plataforma per la Independència de Badalona serà aquest dimecres 1 de febrer.